estem a l'exposició del Caixa Fòrum del Georges Méliès a Barcelona. Nosaltres hem fet la música i és una música una mica peculiar. Acompanyeu-me i us explico una mica com hem fet la música. Aquest és el principi de l'exposició. Hem fet la música intentant reflexar tres conceptes dins l'obra del Méliès, que és la màgia, la poesia i la fantasia. Aquesta és la primera sala, i és la sala de la Terra Màgica, que és l'inici del cine, de la mateixa manera que també és l'inici de la música. Hem fet una composició clàssica d'uns 18 minuts de duració en base a un arranjament de piano, i es van sumant tots els instruments a mesura que anem avançant amb l'exposició. Aquí, com que és el principi del cinema, doncs també és l'inici de la composició musical i podem sentir el piano. Aquí hem desgranat la composició. O sigui, comencem des de zero, hem eliminat el piano i se sent l'arranjament de les cordes, de les fustes i unes percussions. Ara, a mesura que anem avançant, cada vegada hi ha més instruments fins al final de tot, que és la sala on veiem la pel·lícula del Boy Stands Alone, que segurament és la pel·lícula més emblemàtica de Méliès, on sona tot l'arranjament complet. Encara falten elements perquè se senti tota la composició. Aquesta és la sala de Méliès i les dones. L'obra final coincideix també amb una de les obres més emblemàtiques de Méliès, que és el viatge a la lluna.